va? A vomitar. Ets un bèstia. Ja veuràs com sigui. Collons, tio, ets un animal. Ja veuràs com ha anat a vomitar. No he anat a vomitar, sinó a veure què volíeu. Hola. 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 Porteu mitja hora mirant, què mireu? Estàvem mirant a veure si era la noia perfecta per convidar a la festa. Una festa aquí. De què? D'acomiadament de la cama del Jordi. Demà a l'Italian i volem fer una festa. Molt graciós. És veritat? És veritat que demà et tallen la cama i avui estàs com si rep el passadís? Home, fa 2 mesos que sé que me l'han de tallar i quan un ho sap des de fa tant de temps, al final t'acostumes. Però sé que demà estaré cagat de por. Ho sento. Jo també. I de què va la festa? Ah, que vindràs? No crec que em deixin les infermeres, però almenys per saber de què va. Doncs la idea és acomiadar la cama del Jordi. Sí. I tot el que hi tingui relació. I a quina hora és? A les 11. Bueno, millor a les 12, que és just quan es fa el canvi d'infermeres. No crec que pugui. Adéu. Escolta, doncs si t'animes és l'habitació 114, Vinga. Està superprima. Sí, es diu anorèxia i és de les fotudes, Estarà temps aquí fins que es recuperi. Creus que vindrà? No, no crec. Hòstia, doncs si vingués i fos enrotllada, seria la tia perfecta pel grup. Quines ganes tens de grup. Com es nota que t'has autoproclamat el líder? Doncs escolta, tu com a segon líder hauràs de fer que ta mare marxi a l'hospital, Que si no, no hi haurà festa. Com vols que marxi? És impossible. Doncs no hi haurà festa. Tu mateix. Muntar una festa en un hospital no és gens fàcil, però jo tenia sort. Cada dia en tenia una, especialment per mi. El meu moment favorit del dia. No, sisplau, pallassos no. Aquí esperant, ja en tinc prou d'esperar que em deixin marxar per haver de suportar un pallasso. Que no és per tu, que és per ell. Ei, Ell. ell no està en coma. Sí, i ho sent tot i ho veu tot. Tu estàs una mica tocada de la pallassa. Sí. Ja veuràs, ja. Sí, que quan sí. comencis tornarà com boig i semblarà que somrigui. Sí. Tu mira-te'l. Senyores i senyors, amb tots vostès, el moment mundial que estàvem esperant. La presentació del crac més crac del futbol, el Super Rock! Però abans farem un moment de meditació tràntrica. Collons, sembla més content. I està més content. I què li va passar? Va tenir un accident. Quan fa? 2 anys. Porta 2 anys així. Aquesta cama, no aquesta cama. I els seus pares? Els seus pares se l'estimen molt. I venen a veure cada dia el Roc. I et diré una cosa. La seva mare se l'estima tant que fins i tot s'ha fet pallassa d'hospital per poder estar més estona a prop seu. Volia que somrigués. Em vols fer un favor? Ei, fas favor o no? Depèn. Parla-li. Ets el seu company d'habitació. Ell ho sent tot, Vigila. Tenim tracte o no tenim tracte? Home, t'ho agraeixo de tot cor, t'ho agraeixo de tot cor.
Però he de marxar, he de marxar. Adéu, noi! Gràcies, maco! T'ho agraeixo de tot cor, t'ho agraeixo de tot cor. La, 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 la. Hola, Toni. Hola. Hola. Vostè deu ser l'avi del nano, oi? Sí, senyor. Suposo que ja sap per què he vingut. Suposo perquè anava amb moto. És llest el noi, eh? Sí, ja m'ho imagino. Podem parlar un moment en privat? No cal, pot dir el que vulgui davant d'ell. Crec que van trucar a la policia, avi. No, no és ben bé això. Antoni no té carnet de conduir. Només s'ha fet mal ell, però hagués pogut passar una desgràcia. Vostè no s'adonava que era perillós. Hauré de trucar a serveis socials. Avui era el seu aniversari. Ha fet 17 anys. I l'únic que volia era agafar una moto una estona. A més, no li sembla que ja ha tingut prou càstig amb l'accident? Em sap greu, però els hauré de trucar igualment. Hi ha unes normes i les normes s'han de complir. Però em fa por que no em treguin la custòdia. No pateixi. No crec que passi. Ho sento. Quin cabró. Com? Quin cabró. Això he dit. Què? Què t'han dit? No m'han dit. Esperaven. A veure, què has fet ara? Jo res. Res. Hi ha algun metge per aquí? Ara vindrà, un moment. No és l'únic a la planta. Una mica de tranquil·litat. De vegades penso que no sóc l'únic que està en coma. Hi ha molta gent en aquest hospital que no sap com parlar ni estimar. Els ulls delaten que et fa figa el cor, que ets al fons, que no pots, que algú ha obert la ferida un altre cop, que el dolor va calant més fons a poc, que t'han pensit la il·lusió, però no has de tenir cap por, que jo sóc aquí si ho vols. Puc passar les nits amb ella si no dorms, puc provar d'espantar tots els teus malsons, dir unes quantes bestieses i amb això rius de nou. I si no, puc cantar-te a cau d'orella una cançó. No hi havia estat mai a Barcelona per Sant Jordi. Diuen que tothom va amb flors pel carrer, allò? Sí, però més pel centre que per aquí. On té l'hotel, vostè? No em tractis de vostè. No tenim cap hotel. La meva germana viu a Barcelona, però em sembla que avui em quedaré aquí a dormir. Val més que vagis a casa la tieta, mare? Jo estaré bé. Aquella cadira sembla prou còmoda. Mare, de debò. Demà serà un dia llarg, descansa una mica. N'estàs segur?
Sí, s'ho passarà bé. Si aquí la nit és com una festa, oi? Però què vols dir? No, que és broma, ho he dit per riure.